Bueno, doncs com que l'Albert i jo som uns agarrats i uns rates, doncs no agafarem cap moto. Ens hem posat aquí unes bosses als peus per intentar arribar a l'altra punta de carrer. Què, Albert, ens mullarem o no? Aquests són els meus peus, amb les meves... Sí, amb el meu yo tengo que ir. Voy a mirar nou model. a Khao San y estoy con un amigo, pero estoy acompañado. Luego, no sé, nos podemos por la tarde, por la noche, así, para ir a cenar. Bueno. Vale, porque para cenar yo creo que no podemos quedar. Luego no voy para ti. Em traspassa l'aigua, eh? Ara en aquests moments tinc els peus ja totalment mullats. Vinga, una abraçada des de l'inundada capital de Tailàndia, Bangkok.